Comencem, doncs, la sessió d'avui. La sessió d'avui l'hem plantejat, com sabeu, la tasca de LinguaPax dins del projecte Fosterland té dues vessants. Per una banda, la de connectar comunitats d'Europa amb comunitats de fora d'Europa per intercanviar coneixements i experiències i buscar noves col·laboracions i noves formes d'abordar aquesta crisi global que és la pèrdua de diversitat lingüística a tot arreu. I després té aquest altre vessant d'analitzar com es desenvolupen les societats actuals amb l'arribada a partir dels moviments humans de diferents tipologies, siguin a través dels estudiants, de les persones que treballen remotament des d'empreses de tot arreu i les persones que venen a treballar a les ciutats, bàsicament a les ciutats. Ens plantegem d'analitzar com es gestiona aquesta diversitat lingüística en contextos on hi ha una llengua autòctona minoritzada i una llengua oficial, hegemònica, que intervé en aquesta protecció de la llengua autòctona i també com les llengües de les persones que arriben de fora poden afavorir o no aquesta protecció de la llengua minoritzada o com podem trobar maneres perquè aquest intercanvi serveixi no només perquè la nostra llengua, en aquest cas, sobrevisqui i s'enforteixi, sinó també com visibilitzar les llengües i les cultures de les persones que arriben de fora, però que arriben per quedar-se. Per tant, són persones que no són passavolants, com algunes, sinó que s'integren aquí, continuen la seva vida aquí, tenen els seus fills aquí i, per tant, acaben formant part de la cultura d'allà on som. Hem triat el cas de Barcelona com a pilot per analitzar tots aquests fluxos, totes aquestes maneres de treballar, perquè fa anys que hi reflexionem, tenim institucions sòlides que ens permeten haver implementat algunes polítiques i algunes estratègies que ens poden servir de cara a repensar-les si és necessari i també de transferir-les a altres comunitats, a altres col·lectius i, sobretot, un dels objectius del projecte és també elaborar unes recomanacions per les polítiques lingüístiques europees. Recomanacions que, com bé podeu comprovar, són cada vegada més necessàries. La sentència del tribunal d'ahir de la Unió Europea ens demostra una vegada més com les institucions europees es pleguen a les polítiques lingüicides dels estats. I els arguments que feia servir el tribunal d'ahir, sincerament, eren com pot ser que els nens castellans o espanyols que venen de fora no puguin aprendre en la seva llengua. I què passa amb els nens catalans quan van a estudiar a Madrid, o amb els nens galesos, o amb els nens friülans, o amb els nens bretons que no poden ser educats en la seva llengua? És a dir, utilitzar aquests arguments que són els que avalen les polítiques d'imposició de les llengües estatals i no ser capaços de buscar arguments que justifiquin la protecció de les llengües minoritzades. Un comportament, sincerament, una mica hipòcrita, no? Per una banda, ens donen aquests recursos, com és aquest projecte, com són els projectes europeus, orientats a buscar polítiques lingüístiques que afavoreixin la diversitat, les llengües minoritzades, bla, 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 però després, sobretot, no ens poséssim a discutir l'hegemonia de les llengües estatals. Per tant, aquí som, aquí continuarem sent. L'important és identificar clarament els reptes que tenim i buscar totes les aliances i totes les col·laboracions que puguem per continuar defensant el que creiem que és d'absoluta justícia, que és poder viure en les nostres llengües i mirar d'anar revertint aquestes ideologies tan malignes per tots plegats. També pels que parlen les llengües hegemòniques,
perquè no saben el que es perden. En definitiva, aquí som i comencem la sessió d'avui. La idea és, en aquest primer grup tindrem sobretot dades i maneres de treballar des del Govern de Catalunya i les institucions del País Basc i del País de Gal·les. En el grup de discussió de continuació tindrem programes institucionals que han desenvolupat diferents organitzacions a Catalunya i després a la tarda treballarem des del punt de vista de les organitzacions tant de defensa i suport de la llengua catalana com de les llengües de les persones nouvingudes. I amb això intentarem aglutinar tots els punts de vista per treure unes conclusions que ens serveixin després per produir aquestes recomanacions polítiques que enviarem a la Comissió Europea juntament amb els resultats d'altres treballs que s'estan fent en altres grups d'aquest projecte. Per tant, sense més dilació, passo la paraula al Miquel Àngel Pradilla. La majoria de vosaltres el coneixeu, és professor de la Universitat Rovira i Virgili i membre de l'Institut d'Estudis Catalans i és expert en l'anàlisi de les dades sociolingüístiques i lingüístiques de Catalunya des de fa molts anys. Bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Jo volia fer, precisament, a propòsit del posicionament del Tribunal Europeu, també un parèntesi, me l'estalvio. Subscric absolutament les paraules de Mònica. Bé, sento molt ben acompanyat, per descomptat, a la taula i també molt ben acompanyat a la sala. Un plaer, un honor poder participar en aquest fòrum i seguint una mica les instruccions de la moderadora, el que faré serà centrar-me sobretot en el factor demogràfic, no? En el factor demogràfic. A veure si això funciona. Ai, perdona. No passa a la pantalla? Va bé. Va bé, perdoneu, comencem. A veure, jo vull parlar-vos, us donaré algunes dades d'aquesta llengua, deixeu-me dir-ho de bon començament, d'aquesta llengua catalana, una llengua mitjana minoritzada, pel públic que tenim avui aquí, també divers. És important destacar aquest target de posicionament en el món de les llengües, a partir dels 10 milions de catalanoparlants que declaren saber-la parlar, de les 7.120 i escaig llengües de l'etnòleg. He posat el quadre de la vitalitat etnolingüística, una teoria que alguns consideren ja absolutament superada, ara s'està evolucionant. Bé, a mi em sembla que continua sent interessant a l'hora de veure els diferents factors que ens permeten caracteritzar la dinàmica sociolingüística de les llengües. I veiem que hi ha factors d'estatus, factors de suport institucional i factors de control, i alhora hi ha aquests factors demogràfics que seran on jo em centraré. Per tant, diguem-ne, avui tenim un factor demogràfic que és clau, que és fonamental en la interpretació de la realitat sociolingüística de la llengua catalana, amb un debat que jo aquí no faré, sobre la causalitat, sobre si aquest factor demogràfic és el veritable causant o realment són els models econòmics i els entorns glotopolítics allò que condiciona la nostra llengua. Probablement ho és tot. Probablement ho és tot. Bé, jo el meu referent en aquest sentit sol ser Andreu Domingo, amb aquest projecte que tenen sobre globalització, migració i espai, on veuen una mica, analitzen la població migrada, els canvis demogràfics i la gestió de la interculturalitat. A veure, nosaltres ens trobem, som hereus ara mateix de dues onades migratòries molt importants, la del tercer quart del segle XX, amb un target especialment d'arribada de gent castellanoparlant, però no només,
I les migracions que comencen a partir del tombant del mil·lenni, no? On hi ha, diguem-ne, una diversificació, on apareixen aquestes 300 llengües que el GELA, diguem-ne, catalogaria en el nostre ecosistema comunicatiu. Mireu, des de principis del segle XXI, a Catalunya han arribat 3,4 milions de persones, 3,4 milions de persones, i n'han sortit 1,7, la meitat. En queden, en definitiva, en tenim 1,7, que seria la magnitud important. Veiem un tensionament important en el món educatiu, amb unes escoles que incrementen globalment 9.000 matrícules vives mensuals, poca broma, i el món dels expats, el món dels intercanvis escolars, el món del turisme i la mobilitat. En definitiva, la tenim aquí com un dels vèrtexs d'aquesta globalització. I alhora veiem que hi ha unes previsions de creixement, l'horitzó 2050 ens parla de la Catalunya dels 10 milions. Catalunya dels 10 milions, les illes aniria a 1,5 milions a partir del milió actual, el País Valencià aniria a 6,3 milions des dels 5,5 milions actuals. Déu-n'hi-do, no? El creixement. Avui tenim que una de cada 4 persones de la catalanofonia, que seria la comunitat lingüística general, aquí avui parlaré en dades sobretot de Catalunya, però vull fer una picada d'ullet, puc fer una referència a la comunitat en el seu conjunt, que va molt més enllà de Catalunya. Per tant, diguem-ne que una de cada 4 persones d'aquesta catalanofonia ha nascut a l'estranger, avui. Un 25,5% a Catalunya, un 24,7% al País Valencià, molt similar, i una miqueta més, 28,7% a les illes. Una dada a no perdre de vista és que a Catalunya, d'aquest 25,5%, un 40% té un origen hispanoamericà. I amb l'origen ve una llengua, essencialment, que és el castellà, que incrementa el diferencial demolingüístic que ja teníem amb les migracions del tercer quart del segle XX. Dades recents, les donava Domingo, d'una enquesta del SCOP, ens deia que hi ha un grup per damunt dels altres, que es cataloga al voltant del 57%, perquè també inclou els que, a més del castellà exclusiu, tenen combinacions de llengües on el castellà també hi és present. Un 57% d'aquest col·lectiu de migrants porta el castellà. Fixeu-vos que el segon col·lectiu és l'arabòfon, amb un 15%. Amb un 15%, la distància entre aquest 57 i el 15% és molt gran. I després venen un conjunt de grups lingüístics del tipus el rus, el francès, l'alemany, posem per cas llengües ben identificables per a nosaltres, que estan de per sota del 8%, i a partir d'aquí es va produint, fins a les 300 llengües catalogades, un descens de magnitud ja important, no? Bé, a tot això, fixeu-vos que, i això és una preocupació avui en dia important, el català ha perdut centralitat, ha perdut la centralitat que nosaltres preveiem que havia d'assumir a l'inici dels processos de política i planificació lingüística, amb l'adveniment de la democràcia, i d'alguna manera aquell relat d'una futura hegemonia lingüística s'ha posat en quarantena, si més no, quan no s'ha qüestionat radicalment. Per tant, avui en dia veiem com falla la reproducció social de la llengua, amb dinàmiques comunicatives molt desfavorables. No estem parlant tant, per exemple, a Catalunya, com a interrupció de la transmissió lingüística, sinó aquesta fallida de la llengua des de la reproducció social. S'ha posat en qüestió la seva participació en els mecanismes de mobilitat social ascendent. La marca identitària s'hi ha d'anar molt alerta perquè pot menar també a una mena de populismes, vaja, un replegament identitari que fins a cert punt pot arribar a ser perillós, amb unes definicions de la identitat que dèiem allò de la retrotopia,
del Bauman, que és interessant, allò de voler fer la identitat mirant enrere i no mirant endavant. Quan és evident que hem d'anar mirant endavant forçosament, mirar de readaptar aquesta realitat a una identitat que, sens dubte, serà canviant i on les migracions tindran un paper central. Molt bé. Algunes dades ja en relació a Catalunya, perquè veieu una mica tot això que he dit, però centrant-nos en Catalunya. Fixeu-vos que mirarem, bàsicament em centraré amb les dades dels blocs de columnes que hi ha a l'esquerra i a la dreta, les límit, que corresponen al 2003 i al 2023. Són les dades de les enquestes lingüístiques de la població que ens permeten una anàlisi seriada i interessant. Fixeu-vos que la població en xifres absolutes de 15 i més anys, que és el que recullen les enquestes, ha passat de 6.700.000 persones a 7.900.000. Per tant, aquest 1.200.000 persones més que a principi de segle. A principi de segle XXI. I a partir d'aquí, fixeu-vos que en relació al lloc de naixement de la població, si bé els nats a Catalunya es troben, hi ha hagut variacions molt importants a principi de segle i a l'actualitat, els nats a Catalunya, que no vol dir catalanoparlants, alerta, els nats a Catalunya es trobarien entre 4.500.000 persones a principis de segle, quasi 5 milions a les darreres dades de 2023, el que sí que veiem és un intercanvi de prelació entre els nats a la resta de l'estat espanyol i els nats a l'estranger. A principis de segle, fixeu-vos que hi havia més d'1,5 milió de persones nascudes a la resta de l'estat espanyol com a conseqüència d'aquelles migracions del tercer quart de segle passat. Ara ja, per raons biològiques, essencialment, per la mort d'aquelles persones que han anat envellint, ja estaríem en 1.100.000. I encara, diguem-ne, el que veiem és l'increment dels nats a l'estranger, que de 623.000 persones aniríem ara a aquest 1.774.000. Per tant, fixeu-vos que en termes de lloc de naixement, aquesta mobilitat queda perfectament demostrada i és clau poder-la avaluar. Clar, això aquí ho teniu percentualment, m'ho salto, ja entrem a la piràmide d'edat per lloc de naixement, clar, té una distribució molt clara, ja ho veieu. Si vosaltres agafeu si voleu que comparem una mica on es troben, quins blocs d'edat es troba la gent nascuda a l'estranger o nascuda a la resta de l'estat espanyol, fixeu-vos que els nascuts a la resta de l'estat espanyol, que és aquest color marronós, diguem-ho així, els tenim a la part superior, a la part envellida. A partir dels 60 anys, posem per cas, fan un gruix, es concentren sobretot allí. Són clarament majoritaris en relació amb els nats a l'estranger en aquestes cohorts d'edat. Però justament a partir d'aquí és, i sobretot en les èpoques d'edat laboral, l'atracció pel món laboral, és on tenim la presència més gran d'aquestes persones nascudes a l'estranger. L'evolució una mica, aquesta dinàmica migratòria la teniu des de principi de segle ben reflectida. Em centro en el 23, que són les dades darreres de referència en la mesura que jo les utilitzaré, les dades de l'EUL, de l'enquesta d'usos lingüístics de la població. Ja veieu que hi va haver una primera onada migratòria important a principis de segle, a partir del 2004 fins al 2008, ve la crisi econòmica, ja s'equilibren les entrades i les sortides, i després, a partir del 2016, ja comença novament fins a la Covid, que produeix un estroncament important, un conjunt d'arribades que cada vegada es va distanciant més de les sortides. I sortim de la Covid i, efectivament, tornem a tenir unes entrades de població extraordinàries. Això sí, en un entorn d'una mica més de mobilitat també, en la mesura que també hi ha sortides, molt per sota, per descomptat, de les entrades. Avui és una qüestió aquesta que ens preocupa. Ja us dic, no entraré en el tema, en el debat de la causalitat, en tot cas, si voleu, ja en parlarem després. Les variables bàsiques, llengua inicial, llengua d'identificació i llengua habitual. Aquí veurem els blocs i farem una mica d'incidència amb aquest factor demogràfic. En xifres absolutes les coses varien relativament en relació a
els percentatges, no? Els percentatges de població, el pes que tenen. Veiem que el bloc catalanoparlant, en definitiva, en la primera i la darrera columna, en definitiva, el català, no? Passem de 2 milions de persones, més o menys està equilibrat, no s'ha perdut, diguem-ne, en xifres absolutes, cap quantitat significativa de parlants. Estem al voltant dels 2 milions de persones. Després tenim el grup castellanoparlant, que ha fet un increment entre aquests dos pols. No faig l'anàlisi interior. De 3.155.000 han passat a 3.336.000. Bé, és una xifra de 10 anys de llengua inicial. I encara teniu, després, jo no ho veig, vosaltres potser sí, no ho veieu tampoc. Perdoneu. Clar, és que hi ha la traducció. El primer bloc era el catalanoparlant, el segon era el castellanoparlant, el tercer és el dels bilingües català-castellà, els dels bilingües català-castellà, i aquí veieu, és important, hi ha un increment de 140... Ostres, això és la meva alerta, perdoneu, perquè ja me'n vaig de temps i acabo de començar. No, encara no. Deia que vull fer-vos atenció en una qüestió, en aquest tercer bloc de columnes de bilingües català-castellà que ens diu que tenim 378.700 persones d'identificació bilingüe. És una mena de bilingüisme identitari, que és una de les qüestions a debatre, perquè és una de les tendències sociolingüístiques que més ens preocupen avui en dia. I l'altre bloc és el dels que tenen altres llengües inicials, que ja aniria de 185.000 hem passat a 800.000 persones. Déu-n'hi-do, amb d'altres llengües inicials. Fixeu-vos que aquí, òbviament, no s'incorpora el castellà perquè el tenim en el bloc de les segones columnes. Com que no tinc temps, aniré només a les xifres absolutes. Anem a la llengua d'identificació, una altra variable important, en la mesura que fixeu-vos que per a nosaltres és una aportació de la sociolingüística catalana. La sociolingüística catalana és un concepte que té un cert toc identitari i és la resposta a la pregunta: quina és la teua llengua o quines són les teues llengües? Més enllà de quina ha estat la llengua inicial, la llengua apresa a la llar. Clar, veieu que el grup català té una caiguda d'identitat exclusiva important. Ho hem de destacar i és una de les coses que ens preocupa molt. S'ha passat d'aquests 2 milions i mig del 2003 als 2 milions del 2023 actuals. El castellà, diguem-ho així, ha tingut un increment en xifres absolutes. També l'ha tingut, tampoc no especialment destacat, encara que en percentatges, en pes, ha baixat, també. Però bé, en xifres absolutes ha crescut, ha passat del 268.000 de 2.668.000 a 2.742.000. Tornem a tenir aquest grup d'identificació bilingüe a prop d'1 milió de persones, 991.000 persones, identificació bilingüe. Abans us he dit identificació bilingüe a llengua inicial, i no era identificació, era llengua inicial dual, català-castellà, perdoneu-me. La llengua inicial també s'ha incrementat dual, ara amb la identificació bilingüe s'ha incrementat. Per tant, veiem que això és potent. I a les altres llengües tenim que estan per sota, molt per sota, de les xifres que us he donat abans de llengua inicial. Per tant, estan perdent identificació també les altres llengües. L'única que en guanya és el castellà. I aquí ho teniu en pes, en xifres absolutes, com us deia, el castellà en la globalitat percentual en el pes perd, si anem al 2023, tindria un 40%, un 30% el català exclusiu d'identificació bilingüe, però un 14,6%, un 30% d'identificació exclusiva i un 14,6% d'identificació bilingüe. Alerta, català-castellà. Alerta amb això, perquè aquí hi ha dades que tenim que no són bones en relació amb els usos que s'assignen a aquests col·lectius de bilingüització.
Llengua habitual, i acabo aquí. Llengua habitual és l'altre constructe que habitualment el solem comparar amb els anteriors. En el cas del català heu vist que ha caigut la llengua habitual, han passat de 2,5 milions de persones a 2.200.000 a 2023. El castellà ha incrementat, ha passat de més de 2,5 milions de persones a 3.100.000. Les altres llengües també han caigut. Perdó, aquí tenim català i castellà. La bilingüització en qüestió ja ens dona una idea clara que les xifres estan per sota dels que parlen d'identificació bilingüe, que es troben prop d'1 milió. Ara estaríem a 636.000 en llengua habitual, ja ho veiem. I finalment teniu les altres llengües, que també perden bous i esquelles pel camí. Per tant, ja, diguem-ne, clarament el castellà guanya terreny. I percentualment la cosa queda així i acabo. I acabo, jo crec que us heu pogut fer una certa idea dels grans blocs de població que tenim en termes de llengua inicial, llengua d'identificació, cosa que ens va molt bé per veure si les parets mestres de funcionament d'una llengua van en bona direcció o no. Veieu una mica les magnituds que ens donen aquesta minorització demolingüística, ens la posen damunt de la taula, i veieu aquest factor demogràfic clau, fonamental, també, que entra en un context, diguem-ho així, glotopolític, que no és bo, ja ho veiem, amb un estat que per a nosaltres no fa d'estat, amb unes dinàmiques glotopolítiques en segons quins territoris absolutament nefastes, etc. Bé, això és el que us volia dir. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Realment ens has fet una radiografia molt clara, una radiografia que segurament la ponent que intervindrà a continuació coneix perfectament. La Vanessa Bretxa és la directora, a veure si ho dic bé, de Foment del Coneixement i del... No, digueu tu. D'accés al coneixement i impuls de l'ús del català. Bé, però és una bona feina la que té encomanada davant d'aquestes dades. Amb ella no li hem demanat que vingui a explicar tota la política lingüística, necessitaríem molta més estona, però sí que volem que ens expliqui com han organitzat, com han estructurat aquest Pacte Nacional per la Llengua, que fa poc més d'un any que es va aprovar, i com esperen que aquest pacte, que ha estat signat majoritàriament per tots els agents socials, tingui impacte suficient per mirar de revertir alguns de les tendències que ens plantejava el Miquel Àngel fa un moment. Molt bé, gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies també per la invitació i formar part de la taula. En Miquel Àngel ens ha explicat, ens ha posat el context, és a dir, no és fàcil aquest context per fer política lingüística, però per això crec que des de fa 5 anys s'està fent o estem vivint una experiència inèdita, que és tirar endavant el Pacte Nacional per la Llengua, una política lingüística de país. A la presentació us voldria explicar una mica l'origen, d'on ve, i tot el camí que ha sigut que hem anat seguint per assolir aquest pacte, explicar-vos en què consisteix ben bé i després, com que ja fa un any, doncs explicar una mica quins són les accions concretes i els impactes del pacte que nosaltres ja podem posar sobre la taula. Doncs bé, l'origen. L'origen del pacte és l'any 2021. És fruit de la resolució 102/14 sobre l'orientació política del govern de la Generalitat. Va ser aprovada pel Parlament de Catalunya amb un 85% del ple del Parlament. És a dir, és una resolució, és una demanda del Parlament de Catalunya que s'insta a promoure un pacte nacional que proporcioni el màxim suport social i institucional al desenvolupament de les polítiques necessàries pel que fa a l'ús i el coneixement de la llengua catalana i que faci el català un instrument de coneixement i cohesió social.
Aquest és el punt de partida. És un punt de partida polític. És un punt de demanda del Parlament i també ciutadà com a representació al Parlament de Catalunya. Doncs aquí us explico una mica el camí que ha anat seguint el pacte, no? El que nosaltres diem una experiència inèdita, no? Perquè fins ara no s'havia intentat, sí que l'any 1995 s'havia intentat fer un pla d'estratègia de política lingüística general, però no va acabar d'avançar. És a dir, és un camí no fàcil, amb molts alts i baixos, però que jo crec que s'ha arribat a bon port. Bé, doncs, l'any 2021, després de la resolució del Parlament, també s'instava que el govern encarregués un informe sociolingüístic que fes una diagnosi de quina era la situació en què es trobava el català. Llavors es va encarregar a un grup d'experts sociolingüistes, encapçalat, coordinat per en Miquel Àngel Pradilla i l'Isidor Marí, en què es va fer un informe presentant una mica la situació de la llengua en diferents àmbits. També vull remarcar una dada important d'aquell any 2021. Aquell any també va ser un any en què es va mostrar una transparència i una voluntat de fer clara totes les dades sociolingüístiques. Al novembre de l'any 21 es van presentar les dades dels usos lingüístics de l'escola, els usos lingüístics de quart d'ESO. Va ser unes dades en què es veia durant 15 anys quina havia sigut l'evolució i en quin estat es trobava la llengua secundària, que havia baixat moltíssim, la llengua entre companys i entre docents. Això també va ser una manera de dir hem de començar a saber on som, què està passant realment per poder prendre decisions i reconvertir o millorar aquesta situació. Es va elaborar durant l'any 2022 l'informe acadèmic i aquest informe es va presentar a la primera taula del pacte, en què hi havia entitats, partits polítics, el Consell Social de la Llengua, i va ser el punt de partida per començar tot el procés participatiu. Va ser un procés participatiu en què es van dur a terme sessions de treball temàtiques de diferents sectors, però també una feina de difusió i una mica de presentació i conscienciació de la situació sociolingüística arreu del país. Es va fer tota una feina de trepitjar territori, d'anar a moltíssims pobles, a explicar com estava la situació de la llengua. Jo crec que en aquell moment el que ara és el conseller, no? En aquell moment era el secretari de Política Lingüística, va fer una feina pedagògica d'anar explicant quina era la situació i què podíem fer per canviar-la, que això també és molt important. Vull dir, va anar preparant el terreny, no? És com anar preparant el terreny per poder sembrar, per poder que la gent agafés consciència i des de tots els àmbits, vull dir, des de l'àmbit del món laboral, el món associatiu, l'àmbit polític, tot que veiés aquesta responsabilitat, necessitat i compromís de dir ens hi hem de posar tots. Llavors, durant tot l'any 22 es va fer tot aquest procés participatiu, es van recollir més de 2.500 propostes, tant d'entitats com de persones individuals, partits polítics, de tots nivells. L'any 2023 es va fer una anàlisi i un treball per poder operativitzar totes aquestes dades i propostes. Es va fer aquest buidatge i es va començar a elaborar un text, però l'any 2024 es va estroncar una mica tot aquest procés perquè es van convocar eleccions. Va quedar en un moment d'incertesa, de dir tirarà endavant tota aquesta feina o no. El govern que va guanyar les eleccions, en els acords d'investidura, es va comprometre a crear un departament de política lingüística i tirar endavant el Pacte Nacional per la Llengua. I així va ser que durant el 2025 es van seguir amb les negociacions polítiques i arribant a aquesta signatura del pacte l'any 2025, al maig del 2025.
I ara, ja, un any després, podem tenir el primer balanç de quina és la feina que s'ha fet al llarg de l'any 25-26. El pacte, com us he dit, és un procés participatiu, multidisciplinari i aprofundit. Es va voler arribar una mica a tothom. Tothom podia dir què necessitava la llengua. Som un país que la gent té molta opinió sobre aquest tema, o sigui que es va donar veu. Tu formes part d'això. I des de tot arreu vam rebre moltíssimes propostes. Es va fer també un diagnòstic molt clar. Es va dir que la situació de la llengua catalana és diversa a nivell de territori, és diferent a cada poble, però és que també a cada barri, a cada àmbit de la vida, la situació de la llengua és diferent, és complexa i delicada. Com bé ha explicat en Miquel Àngel, tenim una pressió demogràfica molt forta, però també tenim factors polítics i legals que ens condicionen molt les nostres decisions i les nostres accions, factors econòmics i sociodemogràfics. Aquestes onades migratòries no fan fàcil poder establir i poder fer un aprenentatge i un ús de la llengua de manera, podem dir, normal. Factors tecnològics i audiovisuals i digitals que es tronquen i que constantment estan modificant la situació, és a dir, que has d'estar al dia i has de ser-hi si vols ser una llengua del segle XXI. Canvis culturals, ideològics i també limitacions de les polítiques. Bé, el que era un full de ruta cap a un acord de país, amb un diagnòstic clar i uns acords des del 2025 fins al 2030. Uns objectius que havíem d'assolir el 2030 i amb un pla de política lingüística anual, amb unes mesures concretes que havíem de seguir per aconseguir aquests objectius. El pacte s'estructura amb 9 horitzons, que són una mica els àmbits de la vida, 21 àmbits i més de 200 mesures. Estem parlant d'un document molt complex i molt difícil de poder fer un seguiment rigorós amb uns indicadors molt clars de dir estem anant cap on volem i estem tenint els resultats que esperàvem. Jo crec que durant aquest any el Departament ha sigut un bon organisme, una institució que ens ha ajudat a poder fer aquest seguiment. Els resultats han estat molt bons. Al maig d'aquest any vam presentar els primers resultats d'aquest any del pacte, n'hem dit del compromís a l'acció, és a dir, vam aconseguir un compromís social de bona part de la societat catalana i ara hem de dir què hem fet. Els resultats és que el 62% de les mesures que estaven descrites al pacte s'han complert. Tenim un 14% de les mesures que estan en estat avançat, un 22% en marxa i un 2% que no s'han iniciat. Poder dir que un 62% de les mesures s'han assolit, jo crec que és un molt bon resultat. I també a nivell econòmic també s'ha pogut invertir el pressupost que estava previst i necessari totalment, perquè la política lingüística no és gratis, sinó que necessites un pressupost adequat a totes les accions que es volen tirar endavant. I llavors arribem ja al quart punt, que són els impactes. Vull dir, sí que és veritat, no volem que tot es quedi al paper, de dir això ho hem fet, sinó que estem transformant, que hem canviat d'aquesta realitat. Només us comento, com a exemple, jo crec que 3 grans impactes transformadors de la realitat que hem aconseguit aquest primer any. Doncs hi ha hagut una transformació del sistema d'ensenyament i de dinamització lingüística d'adults. Vàrem tenir un pla de xoc de 8,8 milions d'euros
hi ha hagut una transformació profunda del Consorci per a la Normalització Lingüística, hi ha hagut canvis en els estatuts, en convenis, hi ha hagut un redimensionament de l'estructura a nivell de territori, però a part, que potser més endavant a la segona taula doncs, la Marina Massaguer us els explicarà, també hem volgut eixamplar tota l'oferta formativa del país. No? Hem de dir, hem d'arribar a tothom i el Consorci pot arribar a un cert nombre de persones en uns espais. Doncs ho hem de fer més. Hem d'aconseguir que entitats també formin part d'aquest aprenentatge. Hem fer referència a totes les escoles d'adults que ja estan fent feina, les escoles oficials d'idiomes, tots els espais i fer molt fàcil aprendre català. No? És desestacionalitzar i fer una capil·laritat de tota l'oferta que tenim al país en formació. I s'han creat també noves modalitats de cursos, cursos conveniats, cursos coordinats amb el Consorci, amb entitats, però amb un seguiment de la feina. Jo crec que ha sigut com una reflexió de què necessita el país i l'hem posat en marxa. Un exemple és que vam engegar una subvenció per cursos de català. Era una prova pilot, a veure si d'entitats i municipis petits els interessava i presentaven sol·licituds. I el primer any hem tingut 350 sol·licituds. És a dir, hem fet 350 cursos de català, només de nivell A1 i A2. És a dir, realment hi ha necessitat, hi ha voluntat a tots nivells d'arribar a aquesta població. La segona dada que crec que és important és que hem fet arribar la política lingüística a l'àmbit municipal. S'ha fet un impuls molt important de la política lingüística municipal. Fins ara, jo crec que el rol, el paper que tenien els ajuntaments era donar suport al Consorci, el que facin els cursos i ja està. El Pacte Nacional vol dir no, la responsabilitat és compartida, és de tots i tots ens hi hem de posar. Llavors, els ajuntaments han liderat i comencen a liderar de manera molt decidida accions a favor de la llengua. Es va dissenyar des del Consorci el document 40 propostes per a l'acció i una guia per elaborar plans locals d'impuls al català. S'han fet presentacions i formacions a diferents vegueries, s'han creat taules locals i territorials, s'ha engegat aquesta línia de subvencions que us deia de cursos de català a municipis i tenim el suport de molts ajuntaments. I finalment, l'últim àmbit que jo crec que també és clau i aquest any ja hem començat a entrar, però espero que durant el 26 i 27 ha de ser on més canvis i implicació i impacte hem de tenir, és a l'àmbit laboral. Durant el primer any del pacte, aquest 25, vam engegar una línia de subvencions per a empreses perquè comencin a dissenyar plans lingüístics a empreses i que comencin a fer accions pensades ja pels seus treballadors. Fins ara no s'havia fet una política clara de treball a dins l'empresa pels treballadors. Llavors s'ha treballat en el marc del Consell Social, del Consell del Diàleg Social. S'ha creat una comissió d'impuls del català a l'àmbit laboral en què hi formen part els principals agents econòmics, PIMEC i Foment del Treball, els principals sindicats, UGT i Comissions Obreres, i el Departament d'Empresa i Treball, Departament d'Educació i Departament de Política Lingüística s'ha fet un pla de treball i un manifest que properament es farà públic i on es diu clarament tothom què es compromet i quines accions s'han de fer dins l'àmbit laboral, que és un dels grans dèficits perquè ja sabem que onades migratòries ens arriben en època, en franges d'edats laborals. Espero que de cara al segon balanç del pacte aquí hi hagi moltes coses a explicar. I finalment, ja per acabar, conclusions. Què podem dir del pacte? Doncs que és una experiència inèdita, que per ara ens n'estem sortint, que no és fàcil, però que estem tirant endavant,
que tenim un context complex, com bé les dades indiquen, però això encara és un repte més i per això cal i reforça la necessitat del pacte, que tenim una voluntat de transparència. Totes les mesures, les 203 mesures que hi ha al pacte, totes hem explicat què hem fet a cada mesura i és públic i volem que tothom sàpiga què és el que estem fent i el que estem treballant. Volem això, una voluntat de transformació real, no només sobre el paper, sinó volem canvis, canvis socials i canvis en els usos lingüístics. I també això, les mesures són vives, el pacte, per molt que estigui escrit, es pot refer, es pot reescriure, l'hem de repensar, hem d'anar millorant cada any totes les mesures que hem d'anar duent a terme. Aquest primer any s'han executat la majoria de mesures, hem aconseguit posar en marxa algunes transformacions profundes, en global el balanç és positiu, però som molt conscients que falta molta feina i que hem de seguir treballant moltíssim per acabar de tirar endavant. Doncs seguirem treballant. Aquí, una mica de propaganda. Aquí hi ha la pàgina web on podeu trobar tant el document inicial com també tot el document del primer balanç, amb tota l'explicació de les mesures que hem fet. Moltes gràcies, Vanessa. Realment tenim molta feina. Si aquesta realitat és real, de que tots ens hem de remengar i treballar plegats, ben bé que en tenim molta de feina, però segurament la fem tots amb força empenta. Ara passaré la paraula a l'Imanol Larrea. L'Imanol és el director de l'Institut de Sociolingüística del País Basc. També li hem demanat que ens faci una petita radiografia de la situació de la llengua de l'euskera i si tenen previstes o algunes mesures. Ja sé que ell no representa el govern, però segurament sí que té al cap algunes estratègies que tenen previst de posar endavant, de tirar endavant. Quan vulguis, Imanol. La idea no és comparar, sinó també veure com es plantegen altres col·lectius, altres comunitats per aprendre tots plegats i compartir. Bon dia a tothom. Llavors parlarem sobre el País Basc. Ja sabeu, som una llengua, no sé, no tenim milions, nosaltres milions i milions com vosaltres. Llavors som, diguem-ne, una llengua mitjana però petita i bueno, anem fent. Tampoc tenim pactes per la llengua ni bueno, ara anirem veient. Pels que no sou d'aquí, no sé, una mica d'ubicació al mapa, estem principalment 3 territoris administratius, 2 els del sud en territori espanyol i un altre que nosaltres anomenem el nord, Iparralde, sota administració francesa, i parlaré sobretot de la comunitat autònoma basca, però també intentaré donar una idea global, general. Doncs començarem amb la immigració. La situació és diferent de Catalunya i dels territoris de parla catalana, però ens apropem cada vegada més. Aquí teniu són dades d'aquest any, d'inicis de l'any, i és el percentatge de població d'origen estranger a les comunitats autònomes d'Espanya. Les de dalt, les blau més clar, són les Balears, Catalunya i el País Valencià, i veieu que el percentatge és força més alt que les terres de parla basca, que són Navarra i la comunitat autònoma basca.
però també és important tenir en compte l'evolució. Això són dades de la Comunitat Autònoma Basca, i les de Navarra són semblants també. Veieu que hi ha un augment des d'inicis de segle important, tant en percentatge com en nombres absoluts. I això és molt important perquè encara jo crec que estem amb la idea aquesta d'inicis de segle, ja fa... Portem un quart de segle ja. I a inicis de segle es deia el País Basc, aquí parlàveu molt d'immigració de llengua i al País Basc estaven com que no passa res perquè comparats amb Catalunya tothom tranquil. Doncs jo crec que encara seguim amb això, no? Tranquils, perquè encara no, anem pel 15%, no sé què estem esperant, no? Doncs encara estic exagerant una mica, però ho faré de manera il·lustrativa, encara seguim esperant i tranquils. La composició d'aquesta... Això s'assembla també a Catalunya, la composició per origen dels immigrants és cada vegada més és d'origen llatinoamericà i traient sobretot els brasilers, doncs podríem dir que tothom parla castellà. No només castellà, hi ha gent que parla d'altres llengües, però tothom parla castellà i sobretot castellà i a més jo diria que molta gent ve amb una ideologia lingüística on el prestigi de la llengua castellana és molt alt, no? Sí, llavors, això seria per il·lustrar una mica la diversitat lingüística. Vam fer algun treball d'intentar lligar no tenim dades de llengües d'origen de la gent que arriba aquí, tenim les dades del país d'origen i segons allò doncs hem fet algunes hipòtesis de les llengües que podrien estar presents al País Basc també, i això seria per províncies, per territoris històrics. La presència, el que està marcat en blau fosc, seria la presència del castellà. De percentatge d'immigrants, població d'origen estranger que parlaria castellà. Bé, llavors ens està arribant aquesta gent, cada vegada més, amb un percentatge més gran, i tenim una situació sociolingüística força diferent de la situació sociolingüística del català, molt més feble. Llavors, anirem descrivint algunes dades d'aquestes. Primer de tot, s'ha de tenir en compte que si vosaltres teniu, si aquí hi ha se'm fa una mica estrany això de vosaltres i nosaltres, parlant en català. Si a Catalunya parlàveu de diversitat territorial, doncs al País Basc encara més. Dintre de les àrees administratives, però també molt d'una comarca a una altra o d'un municipi a un altre, o fins i tot, com deia la Vanessa, d'un barri a un altre. Bé, dades generals. Això seria el percentatge de població que és capaç de parlar basc. Això no vol dir que el parli, però és capaç de parlar. I la línia verda, no comptava jo amb els subtítols aquests automàtics, llavors la llegenda està a sota. La línia verda és la Comunitat Autònoma Basca. Llavors, heu de tenir en compte la trampa de l'escala, de les gràfiques. O sigui, el màxim aquí és el 40%.
O sigui que, bé, a la comunitat autònoma basca anem pujant, però encara no hem arribat al 40% de població que sap parlar euskera. A Navarra és molt més petita aquesta proporció, però també veiem que hi ha un increment, això és positiu, i a Iparralde veiem que era el territori amb un percentatge més alt de població que era capaç de parlar euskera, però això està baixant. Llavors, estem pujant, però seguim sent una llengua minoritària, a més de minoritzada. I aquest augment està ocorrint sobretot gràcies a l'educació, però a l'educació primària i secundària, no a l'educació d'adults. Bé, i això és també per territoris, es veuen una mica els territoris, i el que volia aquí, la idea seria que són dades des de la primera columna seria 1991 i la segona, la verd, per cada territori és 2021. Són les últimes dades que tenim, ja que aquest any és l'any de treball de camp per obtenir noves dades. Llavors, tenim territoris com Àlaba, que ha pujat el percentatge de població capaç de parlar basc de 16 anys o més gran. Aquí no entren els joves, que són els que estan a les escoles on el percentatge de població que és capaç de parlar basc és més alt. Ha pujat en 30 anys del 7% només al 22%. Això, dèiem fa poc, és un miracle i encara no és suficient, perquè encara és només una cinquena part de la població. A Biscaia també partíem del 16% i ha pujat al 30%. A Guipúscoa estàvem una mica millor i ha millorat també, a Navarra també, i les altres dues zones són d'Iparralde i està baixant el percentatge de gent que és capaç de parlar basc. I quant a l'ús, tenim dues dades d'ús. La primera és per enquesta i la segona és per observació. Fem nosaltres, des de Sociolingüística Clústera, que és el centre de recerca on treballo jo, tenim un estudi propi en tot el territori basc d'observació de l'ús al carrer. I això també serà aquest any. A la tardor recollirem les dades i tindrem dades noves. Per enquesta el que veiem és que hi ha una pujada, però recordeu la trampa de l'escala. Llavors estem parlant l'escala màxima, o sigui, el percentatge màxim és del 20%. Llavors estem dient que ha pujat del 14 al 17 o 17 i mig, llavors no és tant. Això és gent que parla tant o més, que fa servir tant o més la llengua basca respecte a qualsevol altra llengua. I l'altra, en canvi, és gent que nosaltres sentim al carrer parlant basc, en grups que estan parlant basc. I aquí veieu que, i això ve des del 89, crec que és la primera edició, del 10% al 12%. Bé, sí, molt bé, estem pujant una mica, però encara una vegada més. I això va en contra de totes les previsions que es podien haver fet fa 50 anys o 60 anys, no? Tothom diria no, això anirà baixant i desapareixerà. Doncs no, estem pujant, però una mica, i no és suficient per tenir una bona vitalitat lingüística. I aquí, una altra vegada, està la llegenda oculta, és l'opinió
que té la gent són dades de tots els territoris de llengua basca, amb moltes diferències d'un territori a un altre. Llavors, el primer grup seria d'opinió a favor de la promoció de l'euskera. L'última seria en contra de la promoció de l'euskera i la del mig seria, bueno, m'és igual, o no ho diré, o soc neutre, o vés a saber què. Llavors, veiem que sí, la part positiva és que està pujant la gent a favor i està baixant la gent que és en contra, els ni fu ni fa segueixen igual, però encara estem amb només, la part negativa d'això seria que encara estem amb només 50% de la població que en general, en tot el País Basc. Això a Iparralde és més baix i a zones de Navarra és encara més baix i a la comunitat autònoma basca és més alt. I després també és important tenir en compte que encara tenim un teixit social favorable a la llengua, força actiu. Estic intentant modular tot això perquè hi ha gent que es queixa de la feblesa del moviment i tot això, però encara Déu-n'hi-do. Això és el que es troba tota aquesta gent quan arriba al País Basc. Per els treballs que hem fet nosaltres, els nouvinguts, quan arriben al País Basc, no tenen ni idea de l'existència, ni tan sols de l'existència d'una altra llengua. Arriben a Espanya, on es parla espanyol, i una llengua que molts d'ells ja són capaços d'aprendre. Llavors, no s'esperen que es trobin amb un obstacle afegit, que seria una llengua totalment diferent de la qual no pots entendre res, tot i que parlis molt bé castellà. Una gran diferència també sobre el cas català. I per acabar ara ja, breument, nosaltres ens basem en els treballs que hem fet en aquesta piràmide d'integració de Moreno, en diferents fases de la integració social, i llavors intentem mesurar o valorar en cada fase quina presència té l'euskera i quina valoració té l'euskera, i llavors el que veiem és que els factors sobre la situació, sobre la integració, que afecten a la integració sociolingüística i que són favorables al castellà, la balança els factors favorables són molt més potents que els obstaculitzadors. És obligatori, fins i tot legalment per a nosaltres també és obligatori. Tenim el deure de conèixer el castellà segons la Constitució espanyola. Però, i a més, en termes pràctics de socialització, també és una eina imprescindible al País Basc. És la llengua hegemònica, té prestigi, té una presència social permanent per tot arreu, en tots els àmbits, i una gran part dels que arriben s'identifiquen amb aquesta llengua. I pels que no la saben parlar, doncs hi ha un cost d'aprenentatge, però això comparat amb els factors de l'euskera, doncs veieu que se'ns va cap a l'altre costat, la balança dels factors. Llavors, com a factors favorables hi ha una protecció relativa,
però tenim gairebé cada setmana, cada mes, tenim sentències d'algun tribunal en contra dels requisits lingüístics per llocs de l'administració pública i llavors no és total. I en alguns llocs és llengua de comunitat, també, llengua comunitària, i és important, però és una llengua minoritària, minoritzada, segons on amb un prestigi més baix, l'esforç que requereix és més gran, l'aprenentatge, el valor instrumental que té és limitat, diguem-ne, i els avantatges no són obvis, no? Llavors, creiem que s'hauria de treballar en tots aquests... creiem que s'hauria de treballar. I després, a més, creiem que s'hauria de treballar en totes aquestes fases fent primer una acollida. És que encara es parla molt poc d'acollida lingüística al País Basc i aquí fa, no sé, el 2008 era... Jo sentia parlar per tot arreu d'acollida lingüística, no? Llavors, una acollida lingüística i tenint en compte totes aquestes fases i tractant de moure aquesta balança. Havia fet unes fletxes molt boniques aquí a sota, però no les veiem. Moltes gràcies. Esquerra Sol. Moltes gràcies, Imanol. Ara passarem la paraula a l'Elin Jones. Ella ve de la Universitat del País de Gal·les i, a més, és presidenta d'ELEN, com la majoria de vosaltres sabeu. Hem demanat aquestes dues visions de la llengua basca i de la llengua gal·lesa, en primer lloc perquè formen part del projecte Fosterland, són dues de les llengües d'anàlisi i també perquè són les dues llengües, a part el català, com que no el considerem minoritzat a vegades o minoritari, és en el projecte, però no és llengua d'objecte d'anàlisi. Això també ha de quedar clar. Però el gal·lès i l'euskera són dues llengües amb les infraestructures polítiques i tecnològiques i lingüístiques més potents de totes les llengües minoritàries europees i, per tant, hem volgut donar visibilitat a aquestes dues llengües perquè també serveixin una mica d'exemple i de veure què ha passat en entorns on hi ha hagut polítiques lingüístiques d'una mena o d'una altra. Per tant, l'Elin no representa el govern ni representa un institut de sociolingüística, però sí que ens pot donar dades i dades d'usos i dades de polítiques més municipals o més... Són més a nivell nacional de Gal·les. A nivell nacional que ens ajudaran també a veure la situació d'aquesta llengua. Em dones el clic, sisplau. Ai, perdó. Sí, bon dia a tots i a totes i moltes gràcies per poder estar aquí amb vosaltres. Jo no vaig a parlar en català avui, només dir algunes coses en català al principi perquè com a gal·lesoparlant per mi és molt important utilitzar el meu coneixement sociolingüístic de com és ser una persona, un parlant d'una llengua minoritzada i també que tenim una responsabilitat d'utilitzar els recursos lingüístics que tenim. I jo, quan vaig arribar aquí fa 35 anys de visita, i encara soc de visita, que no he viscut mai aquí, en aquesta època vaig començar a parlar en català amb els meus recursos lingüístics de saber l'espanyol o el castellà i de saber el francès i el meu recurs sociolingüístic de saber com funcionar com una persona de llengua minoritzada com a gal·lesoparlant. I em van ajudar moltíssim
al Ciemen, l'Aureli Argemí i tots que treballaven en aquesta època al Ciemen, perquè em van acollir en català i em van parlar sempre en català en un programa informal d'immersió total. I per això, doncs encara no he arribat a fer classe de català, però això és per al futur. Sempre hem de tenir coses per mirar cap al futur. Doncs, as Monica said, I'm also president of LN, and yesterday we released a statement about the European Court of Human Rights ruling. We are very concerned about such a ruling. We understand that it has its limitations and that it's not a legally binding ruling, but we think that it seriously misunderstands the Catalan education model. And we support the Catalan education model. We support it because it's the model that gives equal access to the linguistic resources that you need if you live here. And so we support fully what Monica said at the beginning of this round table. That's what I'm starting this presentation with a little slide here. That's a statement that was made earlier this week in the Welsh Senedd. The Welsh Senedd was set up in 1999, known at the time as the National Assembly for Wales, but since then it's changed its name and it has changed its legislative powers. And the new First Minister, as the term is in English, in Welsh, we say Prime Minister or the equivalent of Prime Minister, Rhys ap Iorwerth, the first to lead a government that is not led by the Labour Party. It's a Plaid Cymru government, it's a Plaid Cymru minority government after the elections at the beginning of May. And his comments there show the reality of the situation when it comes to so-called regional minority languages in the framework of the state, that at the Welsh level, we don't have the power to decide who seeks asylum here, but we do have the power to decide what attitude we show as a nation towards people who end up here and how kind we decide to be towards them. So those are the aspirations of the new Welsh government, also building on the previous Welsh government led by the Labour Party or the Welsh Labour Party, where the policy of having Wales as a nation of sanctuary was developed. And now this is being attacked by the right wing, who are also very well represented in our parliament since May. And we know as languages across Europe that the extreme right wing, the rise in their narrative, their rise in their representation at the European Parliament and in other parliaments, this is not good for linguistic diversity. They will attack the migrants first, but they also attack any aspect of linguistic diversity that goes away from the monolingualist approach to the state. In fact, when we look back at that ruling yesterday, it suggests to me that the only way that so-called regional or minority languages can function in this environment is that they become official languages at state level, not just in the territories where they are traditionally spoken. And had that been the case yesterday, then the ruling would have gone in the same direction as the Belgian ruling a few years ago. I'm not a lawyer, but that's my activist position. So we also see a very young man in this picture too, and the most astute of you will be able to
recognize perhaps that, yes, he's the same man in his activist days when he was 20 years old and a student, and he's standing outside that same building. And our activist politics in Wales, Imanol referred to the case in the Basque Country. The activist politics in Wales, the language activist politics in Wales, have led progressive policies across the board. Things that started as campaign slogans in the activist movement have become government policy and government slogans too. I'm going to look briefly at the linguistic demography of Wales in 2 slides. First of all, looking at the Welsh language. So this is the state of play we have today according to the 2021 census. So around 75% of the population report that they have no language skills in Welsh. The question is asked very clearly, you tick your language skills. Do you speak but you don't read or write? Do you speak and write but you don't read? You know, there are several combinations, and then there is the final box to tick to say that you have no language skills. So about 75% of the population have no language skills in Welsh. Then about 18% have productive oral skills, either in combination with reading and writing or without. And then there's about 2% that say that they can either read or write or both, but they can't speak. And then 5% say that they understand spoken Welsh only. So that's the kind of population demographic that we have when it comes to the Welsh language. And then if we look at our education model, around 17% of the school-age population attend schools where Welsh is the main medium of instruction and English is taught as a subject. The people who leave these schools are generally, competent bilinguals, or whatever the terminology you wish to employ. Those who go to dual language schools, some of them become as fluent in both languages as in the first model, some don't, but on the whole, these are the environments in which you can use Welsh as a socializing language with teachers and in the school environment and with your fellow pupils as well, but structurally you would use it in class, and you would also use it in the social environment of the school. And then 74% are in schools where Welsh is taught as a subject. Now, you can see then there's a correspondence also between those two slides, those two sets of data. The UK census is actually not interested in knowing how multilingual the state is. In fact, you could argue that the UK census is asking how monolingual the state is, really. Okay, with the exception of Welsh in Wales and Scottish Gaelic in Scotland and so on. But really what the question is asking is, do you speak a language other than English or Welsh in Wales as your main language? So these are the results that we get for Wales. So around 3% of the population respond by saying, yes, I do speak a language other than English or Welsh as my main language, and this is it. So you see that half of those languages are EU languages, and then the other half are other languages, if you like, or they're a combination of South Asian, East Asian, and so on, as you can see from the slide there. And then the top 6 languages, according to the numbers who speak them, are as follows here, with Polish being the single most spoken language as the main language other than English or Welsh in Wales. So the census doesn't ask you whether you speak Polish. It doesn't ask you, or it doesn't even give you the opportunity to say that you know Polish or that you know Romanian, Bengali, Portuguese, Catalan even, it wouldn't, Slovenian and so on. It doesn't give you the opportunity to say what you know
or what you use. It just asks you whether you use something else more than English as your main language. Incidentally, there are people who report that Welsh, if they live in England, that Welsh is their main language, as they report if Cornish is their main language, using this system. But of course, it doesn't capture all the Cornish speakers, and it doesn't capture all the Welsh speakers in England either. It only captures those who will respond to this question to say that it's my main language. So clearly the state is not looking to capture that data that will tell us what those linguistic resources are and what's available at the Welsh level. I was part of, and I still am actually, part of a commission for Welsh-speaking communities, and we produced a report, a second report earlier this year, in which, and you can get the QR code there if you're interested, in which we were asked to look at the social use of Welsh in areas where under 40% of the population spoke Welsh. And so as part of this, this study with a series of recommendations, we submitted this recommendation. And this recommendation is aimed at doing two things. First of all, to recognise that Welsh is part of the integration package that should be available to anyone who comes to Wales to make it their home. And so there are already elements of learning Welsh or Welsh for speakers of other languages that have been included in the English for speakers of other languages provision, and that we suggest should be enhanced and supported further. Also, similarly to what Vanessa presented now in the case of Catalonia and the PACTA, the National Centre for Learning Welsh, again, provides classes for adults who wish to learn at A1, A2, B1, B2, C1, C2, and so forth. And again, trying to integrate the element of knowing that not everybody who is in a Welsh class is either an English-speaking Welsh or an English-speaking English person. And quite a lot of work has been done in this field already to expand that provision. And the Siarad scheme that's referred to there is something that corresponds to the Conversas that Vanessa showed on the map. Preschool, there's a proactive approach to preschool. I don't know if you can see the text there. The text is shown in Polish and in Somali, I think, and then in English, I think, and then in Arabic. So preschool education is so foundational for language acquisition, especially when we think of our population, where about 10% of the population will acquire Welsh from the home, and then perhaps another 20% or so will acquire it from school and the environment in which they live. And then the 70% will not acquire, according to what they say on the census, will not acquire a working knowledge of Welsh. So in opportunities and proactive connection with communities who have already another language at home is something that this organisation, the Mudiad Meithrin, is working towards. I said at the beginning that activism underlies a lot of the progressive policies that are currently happening today in Wales. One of the Welsh Government's slogans, if you like, is that Welsh belongs to us all. That slogan was devised 20 years previously by this organisation. Welsh belongs to everybody, but the Welsh Government now calls it Welsh belongs to us all. Now, you know, it's up to an interpretation whether everybody is more inclusive than us all, but we don't care. We won't go into the semantics of that. We're just glad that the concept has been adopted widely and that it is something that needs to be truly implemented. One of the
chairs, the recent chairs of the Cymdeithas yr Iaith activist movement is Joseph Gnangbo, and he is originally from Côte d'Ivoire. He's now a Welsh teacher. He teaches Welsh to adults as part of classes aimed at adult learners of Welsh, not particularly people from the same background as him. He's, multilingual and also a translator through French. And he's an activist and was for 2 years chair of this most prominent social movement or activist movement. There's a QR code there if you're interested to learn more about that story and the story as it was covered by the BBC. But I'll move forward to, I think I'm on my last but one slide, trying to move quite quickly here. I want to draw attention to one project, a pilot project that was set up a few years ago. It was devised during the COVID period, but had to wait until the end of the COVID period before it was implemented. It's called Reading Wales in Diverse Languages, Darllen Cymru mewn ieithoedd amrywiol. The idea behind this is that we have an organisation or a programme called Cyfnewid fel Ein Cymru Wales Literature Exchange that corresponds to some of the work that Institut Ramon Llull does here or the Etxepare Basque Institute does, in the sense that it has programmes to support literary translation. So ideally, of course, El Llibre Blau de Nebo is aimed at the Catalan reading market, not in Wales, but outside Wales. Obviously, the Catalan reading market in Catalonia and the Catalan-speaking territories and so on. And the Polish version is aimed at the readership in Poland. But the idea that we had with this project was, what happens if we bring those books back so that people who live in Wales and whose intimate reading language might be something other than Welsh or English, and we know the level of the Polish-speaking community, for example. So our idea there was to create reading groups or to create reading group activities within cultural organizations and so on, so that the Polish people who have Polish as an intimate reading language could read a contemporary Welsh bestseller, if you like, that's been translated into about 15 languages by now, that they could read it in Polish. So that was the aim, and we selected several contemporary books like that, aimed at different language groups. Of course, that was the aim of the project. The result was that, yes, that happened, but people wanted to do more. People wanted to use their multilingualism in a more creative way, and they didn't just want to be readers of a language in this kind of environment. And so the environment that was created through this project to enhance this idea of a multilingualism within a Welsh environment, this brought more results than what the project leaders had anticipated. So I'll close with this slide just around the ideas of, where do we go? Our multilingual demography data is not complete by a long shot. This main language approach is something that is really hiding and masking the multi-layered language resources that we have. You probably have a much more complete picture. The Arabic speakers perhaps who respond by saying, yes, Arabic is my main language, they could also be Tamazight speakers. The speakers of South Asian languages are probably carrying more than one, but the way that the UK data is collected, all of this is hidden behind the idea that you are only allowed, if you like, to state the language that you use more than English. We're looking to see changes in the education framework. There was a
a law that was passed last year, was introduced by the previous government, by the Labour government, and had unanimous support in the Welsh Parliament. So the implementation of that act now means that they are trying to reach they're not trying to reach 100%. Some would argue that that would be the right thing to do. They're trying to reach that 50% of people in Wales in schools will go to a Welsh medium system. On the other hand, this week again, the Minister with responsibility for education and Welsh language reported that 82% of young people in Wales aged between 16 and 24 thought that Welsh medium education should be freely and should be available to them. So that means the people who've just finished school, most of them prefer a model that they didn't attend or that they didn't get. So the government really needs to move beyond getting just to that 50%, just in order to reflect what young people think today. I've mentioned the other points. We have languages in the classroom projects that I haven't touched on this morning, integration of Welsh into the ESOL programme, more arts, culture and music projects. Also, we want to see where the direction is going now with the new Welsh government, bearing in mind the original statements at the beginning of this presentation that the First Minister says, it's up to us to decide what happens. We don't have the legislative powers. We don't have the powers about migration, immigration, emigration, but we do have the powers to think how we want to make our society more reflective of who we have and use the linguistic resources that are in the population for the benefit of all. So that's me for today. Diolch yn fawr iawn. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Com heu pogut veure, la importància de les dades és fonamental. Aquí en disposem de moltes, però també ens en falten. Jo crec que el que apuntava l'Helen en aquest moment és fonamental. Ja sé que és difícil, però obtenir informació concreta sobre quines llengües parlen els ciutadans de qualsevol lloc és imprescindible per poder fer polítiques efectives i per difondre estratègies que ajudin a entendre les diferents perspectives i com tots plegats entenem la manera de comunicar-nos. Per tant, una vegada més, encara ens queda molta feina per fer. Hem vist algunes estratègies, alguns apunts sobre les polítiques que s'estan desenvolupant i les necessitats que encara hi ha, i això és el que continuarem debatent.